Cantata a la plaça Sant Felip Neri. És fosc i projecten un adeu de llum a la façana. Una dona dansa vestida de blanc. Amb el cos retalla figures de gebre. Onades de sons colpegen les parets ferides de metralla. Mai no es fa del tot silenci. Tanmateix el temps, com el silenci, amaga les veus que es confonen, sobreposades. Exhala l'home afusellat, espetega el metall contra la pedra. El rapsode alça el to i la música s'afanya a desbrossar un passadís estret, el llindar per on s'escola l'auguri que no sabrem llegir. Cacofonia de la vida i la mort en compàs d'amalgama, buit errant la passa que hauria de donar per trobar-te.